Li donaré garrotada al cap. La parella d'animació infantil 3 quarts de 15 també estan de gira per les festes de barri. L'última vegada els van veure fent màgia i balls com el boogie-boogie o el rock'n'roll, però en aquesta ocasió tenien altres propostes. L'espectacle començava amb una història amb titelles en la que els nens van tenir un paper molt important. Després es van fer endevinalles relacionades amb les matemàtiques i, com sempre, al final va ser el torn de ballar. Posats per parelles, van ballar una cançó d'indi i una polca. En acabar la funció i mentre la Montse i Antoni, els dos pallassos, repartien calendaris, l'associació de veïns repartien els premis de les activitats que havien ocupat el barri durant 3 dies. Agustí, Xavi, sisplau. La cua per la xocolata era molt llarga, però avançava ràpidament i malgrat la impaciència d'alguns al començament, tothom va tenir berenar, inclús alguns van poder repetir. Acabat l'últim acte, doncs, era hora de fer valoració. Aquest any hem seguit amb el mateix format de festa, que ja fa anys que el tenim, que funciona i que la veritat és que tenim força gent i ens funciona força bé. L'únic que de cara a l'any que ve sí que poder farem alguna modificació en quant al divendres, perquè la discomòbil se'ns allarga molt i tampoc és l'acte que menys gent participa i poder canviarem una mica aquest format del divendres. Però la resta continuarà igual en principi. I amb aquesta valoració positiva els col·laboradors van recollir-ho tot i fins l'any que ve.